espectacle amb les campanes i tot. Què tal? Bon dia. És que avui... Bon dia. Bon dia, bona hora. Bona hora. Ah, mira, això ja... És que avui hi ha un ambient, això sembla la Rambla. No sé si us sona, no sé si us sona. Us ha de sonar, si ens seguiu, us ha de sonar, perquè avui repetim municipi. Avui estem a la Torre. Jo ja dic la Torre perquè espero que m'empadronin ja. Després de conèixer la Torre d'Embarra Secreta amb Dani Rovira, que si no heu vist el programa espero que el recupereu, perquè va ser increïble. Vinga, muchas gracias, eh? Veus? Això ja senyala que avui ens ho passarem superbé. Llavors, clar, hi ha municipis que tenen moltes coses a explicar i ho farem en dues parts. I avui, com us dic, repetim Torre d'Embarra. M'encanten així una mica amb un walker cap enrere. I avui és dimarts i hi ha Mercadillo. Sabeu què passa? Que el padrí d'avui, que jo crec que he triat molt bé, m'ha dit: m'he de comprar uns calçotets. I jo he dit, hòstia, doncs jo aprofito i em compro unes calces, perquè en tant viatge estic perdent unes quantes. Llavors, avui descobrim Torre d'Embarra, però abans farem parada al Mercadillo, que ja veieu que avui hi haurà molt ambient. Així que anem a buscar el nostre padrí, que crec que és un mal casat de cuidado. Anem. M'has mirat just en el moment que t'estava mirant. A veure? Dues miradetes que... Ah, mira, mira. Allí ja veig unes calces, deu estar per allí el nostre padrí. Que guai, que mentillo. Hola, què tal? La gent em saluda, no sé per què. Mira, mira. No és aquest senyor, sinó és el que està mirant un banyador de dona. A veure, què tal, bon dia. Gerard, què mires? Molt bé, què estàs mirant exactament? És que passa que ara s'acosta la Festa Major a la Torre, sí? I els malcasats sortim i ens transvestim. Llavors estava com ja adaptant-me al canvi. Eh? Adaptant-me una mica al canvi. Però a veure? Va un pèl gran, però bueno, no ho sé. Sí, no, jo crec que t'apega, no? A veure, ho anava a provar, però tampoc ara, saps? Bueno, això ens pujaria a l'audiència, jo crec, eh? Jo, potser tant tots hauria de tancar i tampoc caldria. Escolta, Gerard Recasens, el nostre padrí d'avui per Torre d'Embarra. Això és un honor, eh? Hi ha padrins, a l'estiu hi ha padrins del Gran Prix i del Calces. Per tant, com que el Gran Prix... Millor en Calces, problema, no? Clar, evidentment, evidentment. Vale, molt, escolta, Mercadillo, eh? Tu em vas dir, caguem un dimarts. Caguem un dimarts. Però un dimarts tot l'any. O sigui, espectadors de TAC12, tot l'any. Un dimarts no teniu res a fer, al matí veniu a la Torre, perquè trobareu ambient tot l'any. A veure, l'estiu una mica més, perquè hi ha, diguéssim, representants internacionals, vale? Com les Olimpiades, eh? Que estan en temps d'Olimpiades. Tenim tots els països, eh? Podem anar com caçar Pokémons, doncs caçar guiris. Podríem anar tatxant, tampoc tenim tant de temps, però ho podríem fer. Però a l'hivern també, eh? Vull dir, aquí trobareu de tot. És el Mercadillo, aquí el pàrquing Manya i Flaquer, i sempre hi ha ambient els dimarts, és un dia de festa. Escolta, però tu veus el Mercadillo, no? Francament, no gaire. Però bueno, de tant en tant sí, està bé passejar-se i sempre trobes gangues, eh? Ja, mira, a mi això no està mal, hòstia, eh? Bé, a mi no m'entraria, però bueno, també és qüestió, seria qüestió de provar-ho i tampoc ho farem ara, com deia. Bueno, igual quan acabem, si encara està, podem tornar i agafem... Si anem a fer el vermut i així, perfecte, al final t'acabes animant, entens? I proves el que sigui. Perfecte. Escolta, Gerard, què? Com comencem? O sigui, ara estem al Mercadillo, vale, però quina serà la primera parada, diguéssim? Home, la primera parada jo em dirigiria cap allà, cap al portal de padrines, i entrarem al nucli antic, vale, i mirem una mica el que és la torre més interior, la més coneguda, perquè al final és on hi ve més gent, però que potser a vegades no hi parem prou atenció. Ni els propis torrencs, eh? Els torrencs, jo no sé si hi passa... Torrencs, eh? Torrencs i torrenques, m'agrada. Torrencs i la torre. La torre, això ja ho he pres, eh? Ja dic la torre. La torre, no la torre i no torre. No la torre. Ens ho portem quan la gent jove, sobretot, diu, vamos a torre. No, vamos a torre, no. Anem a la torre, som molt de la torre. Perquè els de Torre d'Embarra diem la torre. No som de Torre d'Embarra, és a dir, sí que som de Torre d'Embarra, però ens surt més dir la torre. I llavors, pues, això està bé, que la gent també de TAC12, que ha de venir el dimarts al Mercadillo, doncs això també correcte, ho sàpiga. Correcte, dieu la torre. La torre, la torre, la torre. Escolta, i els de la torre, teniu algun pique o no? Així com hi ha Tarragona-Reus? Sí, sí, totalment. Tenim, vale. Jo crec que és un pique molt pitjor. Ah, sí? Sí, amb Altafulla, amb Altafulla. És un poble doncs, que no podem suportar. No, està dit amb tot el carinyo a la gent d'Altafulla. Eh? És un pique que, històric que existia i que existeix i que intentem mantenir amb humor. Eh? Vale, que quedi clar que és amb humor i que hi ha un cert respecte mutu. Evidentment, és incomparable Torre d'Embarra amb Altafulla. Incomparable, o sigui, no hi ha punt de comparació. Però intentem mantenir aquest pique i així ens ho passem bé, amb els castells, amb el futbol, sobretot. Escolta, Gerard, i entre Tarragona i Reus, amb qui et quedes? Jo? Amb Tarragona. Però, ah, vale, quina, vale, perquè si no s'acabava aquí... Voleu anar cap allà? Vinga, sí, jo crec que hauríem d'anar cap allà. Ens atropella sí. Aquesta furgoneta. Anem cap allà. Nosaltres et seguim. Vinga, doncs... Vale, a veure, on estem, Gerard? Estem al Sancta Sanctorum, que es deia en llatí, o sigui, el centre de tot, el rovell de l'ou.
Això és Calçaia, aquesta casa d'aquí, és Calçaia, vale? I en aquesta casa diu la llegenda que un bon dia del segle XVII a Torredembarra hi havia una pesta terrible, terrible, i va aparèixer aquí una pelegrina i va demanar caritat, va demanar almoina. I aquí li van dir, bueno, no li podem donar almoina que estem tots fatal, no? I això, això és Calçaia, però es deia la casa de la, nena Mora. I la pelegrina misteriosa li va dir, bueno, pelegrí, pelegrina, així hi ha diferents versions, eh? Inclusius. Hauríeu d'anar a Tarragona, a una casa del carrer Cavallers, a la part alta, hi ha unes golfes i hi ha un quadre d'una santa italiana anomenada Rosalia. Si el porteu a la torre, doncs es guarirà la pesta. Van anar a dir-li el capellà va dir ni parlar-ne, i van anar a veure l'alcalde, i l'alcalde va dir, home, de perdidos al río, from lost to the river, i van anar a Tarragona. Així, eh? Amb bilingüisme d'aquella època, ja. Ja es parlava així, llavors. Recordeu, eh? Torre, no, però from lost to the river es pot dir. Correcte. Vale? Total, van portar el quadre i aquí hi havia un núvol tremendo, una pesta tremenda, i es va esvair. I des de llavors, cada 15 de juliol, passegem el quadre. I aquí, doncs... I passegeu el quadre, eh? Sí, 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 traiem el quadre a passejar, el seguís i surt a darrere a retre-li honors, el seguís i ballen honor d'un quadre. Que això, jo quan ho explico a la gent que no és d'aquí, em miren una mica raro, però el raro són ells per no creure's la història. Correctament, ja que treu un braç, vull dir... Bueno, exactament, vull dir, un quadre tampoc. Cadascú. I és molt bonic el quadre, eh? Us recomano venir el 15 de juliol, de moment, TAC 12, els dimarts, cada dimarts. Adéu. I el 15 de juliol, que l'any que ve cau en dimarts, podeu venir al matí al Mercadillo, i a la tarda... I quadre només es pot veure el 15 de juliol. No surt de l'església cap altre dia. Però tu, si vas a l'església, es pot veure. Sí, si vas a l'església, allà tenim un petit altar i està el quadre exposat. Bueno, també poden anar a l'església, no? Sí. De fet, que no ho intentem ara i tot. Vale. Trucarem al mossèn que ens obri l'església. Vale. I aquí, però viu algú o no? Aquí viu algú i ara mateix, pel que sabem, és una casa, diguéssim, que venen els caps de setmana, que venen de fora. Vale. Però bé... O sigui, piquem o no? No piquem perquè no hi són gaire mai. No hi són gaire mai. Vale. Però el bonic és això, eh? Entrant al quadre a la vila, el mal fugir, per tal mercè de Déu, la santa és nostra predilecta. Aquí està resumida la història, la xapa que t'he fotut està aquí resumida. Sempre dic que la torre, tot lo bonic, ho tenim tancat. Calçaia, tancat. La Torre de la Vila, aquest petit pati d'aquí, enreixat, sí, molt bonic, amb gespa i tal, aquí només s'hi pot entrar o s'hi entra una vegada a l'any. Per l'11 de setembre. Per la diada es fa l'ofrena floral aquí. Per què? No m'ho preguntis, es fa així. Però la resta de l'any aquí no s'hi fa res. Mira que es podrien fer coses. Sí. Ara sembla que m'estigui queixant, però jo no... No, bueno, és una suggerència, no? Només ho exposo, no? Només ho exposo. Perquè, escolta, Gerard, això, clar, no ha sortit a càmera, però hi ha hagut una dona que parlant amb ell, no? Perquè, òbviament, la gent et coneix d'aquí. Sí. T'ha dit, escolta, estàs parlant, a mi m'ho ha dit, escolta, estàs parlant amb el proper alcalde de Torredembarra. Bueno, no. I tu m'has dit, a mi em faria il·lusió. Home, seria la il·lusió més gran de la meva vida, clar, però no crec que faci el pas, també t'ho dic. Home, des d'aquí podem començar la teva campanya. Ho dic de broma, perquè una persona que diu que vols alcalde és un perill públic. Vull dir que, a veure, començo la campanya, no? Sí, jo, a veure, enxufa'm d'alguna cosa, no? Home, doncs podria ser cap de la vila. Jo m'empadrono, aquí. Ens ho passaríem bé, ens ho passaríem molt bé. No, home, no, però seria el màxim honor possible ser alcalde del teu poble. No t'agradaria ser alcaldessa de Tarragona? Bueno... No et crec. Vull dir, segur que t'agradaria. Comencem la nostra campanya i unim forces. Hòstia. La Torre i Tarragona. En calces. Pam, en el nom del partit. Sí. No? Anem 2-1. Doncs pues, parlem-ne. Ara fent el vermut... Després, correcte, anem a dir ara amb una cervesa ja. Ara fent el vermut ho aclarim. Una dada d'aquelles, si no ne vero, ben trobato. Això sempre s'ha dit, però mai ningú científicament ho ha comprovat. M'encanta que parla català, anglès, llatí... Bueno, sí, tot, eh? Vingui. Malament tot, però bueno. Ens trobem davant de la casa amb la façana més estreta de Catalunya. Què dius, això? Això és real? Mira. Bueno, no sé si és real. Que la façana és molt estreta, és real. Vull dir que la dada és que és la meva casa. Aquesta de color ocre d'aquí al mig, fixa't. A veure, jo és que per mi seria la meva casa, vull dir, jo no tinc problema. No, per mi també, però vull dir... Si és la més estreta de Catalunya, no crec que ningú hagi anat a comprovar. Però per tant, mentrestant ho diem. Fins que ningú ens contradigui. A mi em sobra i tot, eh? Està guai. Després, per darrere s'eixample, evidentment. Però, clar... Imagina't tot el rato caminant així. Quan portes a la gent aquí i els hi fas fixar, diuen, ostres, com pot ser, no? Impacta bastant aquesta casa aquí tan estreta que, en fi, em donen els meus braços, imagina't-ho. I escolta, però aquí viu algú? Aquí viu algú, sí. Voleu... No sé qui viu, eh? Volem pic... Voleu picar? Piquem. Que passa que no té timbre ni res. És una mica peculiar, això. A l'antiga. T'imagines que ens obre algú? Jo crec que no hi haurà nen. Bueno, esperem que sí. M'agradaria. No hi he entrat mai. No.
No tenen, però no tenen... No hi ha timbre, no... No, no, hi ha res. No tenen bústia ni res, eh? Sembla que no, potser... Aquí no arriben les cartes ni les multes. No, millor. Bueno, sí. Però que sapigueu que si venim aquí podeu dir això. Insisteixo que científicament no està comprovat, però mentre ningú es queixi... Correcte, mentre ningú digui el contrari, és la mena estreta... Podríem dir de Catalunya, d'Espanya, d'Europa. O d'Europa o del món, cuidado. No sé per què ens limitem a Catalunya, podríem dir... si poseu cairons, poseu. Dades científicament incomprovables. Vale? Casa més estreta d'on vulgueu. Bueno, ara estem anant cap al carrer Joan Güell. Mira, la nostra església és aquesta d'aquí, Sant Pere Apòstol. Molt bé. I té una peculiaritat també, que és que a qualsevol església s'entra pel cul. Això queda molt malament, no? No, jo crec que queda molt bé, sí. S'entra per darrere, vale? Seria aquella banda d'allà, sí. Però la nostra església té una porta falsa, que és una porta lateral, i que al final, tot i ser la porta lateral, perquè l'altar està allà, vale? És la porta principal de l'església. Vale. O sigui, la gent entra per aquí. La gent entra per aquí. També pots entrar per allà tranquil·lament. Però l'entrada principal, com que aquí fa una mica de plaça, doncs és per allà. Molt bé. Vale? Si veniu a un enterrament, Déu no ho vulgui, diguéssim. Bueno, doncs... una boda, no? O... També un casament o una comunió o el que sigui. O una missa. Una missa? Allò un diumenge. Tu ets de missa o no? No, però quan és festa major sí, anem perquè... Per tradició. Quan és festa major tothom ens convertim en devots, que sembla. Fem coses que no fem mai. Correcte. Fumem puros, anem a missa, el que toqui. I com veieu hi ha bastant d'ambient aquí, gràcies al Mercadillo sobretot, però aquí tenim comerços diversos aquí, un bar, en fi. És un bon espai per venir a prendre alguna cosa i estar tranquil·lament. Escolta, Gerard, i vols que entrem a l'església o no? Fem una trucada. Ah, però una cosa, com una trucada, tu tens... Què truques, sí, al capellà? Sí, mossèn Gras és una mossèn gran persona. Gras, Dic de veritat, mossèn Joaquim Gras, faig la trucada de veritat, Home, sí, i tant. Vale. Ara, pobre mossèn Gras... Anem a gravar-la i tot, la trucada. És com això d'aquests concursos, no? El comodín de la llamada, l'agafaran o l'agafaran? Gravem la trucada, Sí, sí. A veure... Ara no, potser està enfeinat, perquè és un mossèn que té molta feina, a Tarragona, en fi. Sí, sí. Però, a Tarragona també, jo crec que també el conec, igual. És possible, té un càrrec a la catedral, ara no em facis dir quin. Tercer tono, saps allò que fan els... Un WhatsApp. Quarto tono. També ens envia WhatsApps al mossèn. I el mossèn, a més, té una... Això no l'agafa. No l'agafa, bueno. El mossèn, a més, és molt curiós, jo no sabia que funcionava així. El mossèn, jo el coneixem perquè, bé, quan estem per aquí prenent alguna cosa, doncs sempre saluda i és una persona molt afable, i ens va explicar que les campanes ell les toca a través d'un sistema de SMS. Com? Sí, tu estàs, jo què sé, estàs tranquil·lament prenent un cafè amb el mossèn i diu, ostres, ara s'han de tocar, no sé, el toc de vigília, perquè és vigília festa major, i fa codi 72, clic, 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 i sí, al cap de 10 segons s'activa les campanes. Què dius? I alguna vegada li has demanat, deixa-me-la tocar-la a mi. Et diré que més que ser alcalde de la Torre, m'agradaria molt més ser el campaner així amb el mòbil. Però pot ser tot, eh? Ho he fet, eh? El mossèn em va dir, va, envia-t'ho el missatge un dia. I fa il·lusió. Ara vull enviar jo un missatge, també. Bueno, ara si ens agafés el telèfon, jo crec que... Envia-li un WhatsApp. Em va felicitar l'altre dia pel meu aniversari. És veritat. I... Encara que sigui molt després, felicitats, des de tot l'equip de TAC12, Gerard. Moltes gràcies. Ara ja... Ara et convides a algú, ja fa molts dies, però bueno, sí, ara. Ara, quan fem el vermut per parlar del partit. Bueno, és igual, ara no el molestarem, ara però pobre mossèn. Bueno, però podem provar entrar, no? Igual. Provem. Però estarà tancat, jo crec, No està. Les campanes sí, però... Les campanes sí... No, però les hores van automàtiques. Les hores van automàtiques, clar. O sigui que no està el mossèn amb... Fa pinta que no. És que ja us he dit que tenim un mossèn molt divertit i molt bona persona i també molt ocupat, perquè té molta feina. Sí, sí, i aquí estem fent vida i ara li deia a la Laura que hauria de venir a empadronar-se aquí, perquè penso que pel seu caràcter, doncs, és que és torrenca. Però què vol dir? Com és? És torrenca i no ho sap. Ah, mira. Espera. Això es veu bé, sí? Joan Manyà i Flaquer, periodista torrenc, vale? Segle XIX, un periodista dels millors de la història del periodisme català, nascut aquí, de fet tenim els premis Manyà i Flaquer. Correcte. Doncs aquesta és la seva casa natal i aquí, per fi, l'any passat es va posar una placa perquè no... Ah, l'any passat, eh? Sí, sí, aquí anem tard una mica. Quan feia 200 anys del seu naixement, doncs es va aprofitar per posar una placa i enaltir una mica la seva figura. Perquè n'hi havia una altra de placa allà dalt, sí, però no és molt visible. No, amb el balcó i les... Es va considerar que posar-la aquí estaria molt millor. I per tant, poble de periodistes, també. Clar, t'ha vingut perfecte, M'ha vingut genial. Clar, però em deies, com és el caràcter d'un torrenc o una torrenca? El torrenca o la torrenca és ben bé com el poble. D'entrada dius, què té? Però quan el descobreixes, és infinit, t'ho dona tot, és hospitalari, és preciós,
és bonic, ho té tot, el Torrenc i la Torrenca, i Torredembarra també és així. Molt bé. Tu Torredembarra passes per fora, per la Nacional, passes per l'autopista i dius, hosti, que lleig, no? Pots arribar a dir això. T'estàs equivocant, però ho pots dir. T'estàs equivocant. Però un cop entres, un cop t'impregnes, no pots sortir-ne. És una mica com les drogues. Una mica així. Sí, la Torre és una droga. Com a resum està molt bé. Això m'ho posaràs de titular? Sí, aquest serà el titular. La Torre és una droga, una droga, però una droga positiva, eh? Una Perfecte. Droga sense seqüeles. Centre neuràlgic i social, i no sé com dir-li, del nostre poble, que és... Sí, sí, es nota. La plaça de la Font. La plaça de la Font, eh? Fa ràbia perquè hi ha molta gent que diu la plaça dels bars, perquè sempre, habitualment, hi ha quatre bars. Ara un fa un parell d'anys que està tancat, però són quatre bars. Ep. És el mossèn? És el mossèn, eh? És real, eh? L'hi agafem? Sí, sí, home, i tant. És el mossèn, eh? Mossèn. Oh, sí, una pregunta. Què és a casa? Ah, llàstima. Re, perquè estic amb TAC 12, que estem fent un reportatge per aquí i deia, ostres, que no poguéssim entrar a l'església, però ja està, només era això. Vale, vale, perfecte. Sí. Sí. Increïble, això, eh? Ah, doncs ara li demanaré. És només per entrar ben bé a veure el quadre i ja està. Vale, vale. I ara hi passarem, doncs. Sí, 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 és només un moment. Vale, merci, adéu-deu. Què diu, què diu? Doncs, com deia, és un mossèn molt amable, ell no hi és a Tarragona, ocupat, però hi ha una persona de confiança que té les claus i ara ens obrirà. Vale. Això és molt de poble. Bueno, ensenya, ensenya, tenim les claus. Tenim el poder. Ja tenim les claus de l'església de la Torre. Obrim, no? Sí, sí, clar, no, obrim, però em sembla increïble tenir les claus. Tu demana, jo t'ho he dit, tu demana i la Torre t'ho dona tot. Vinga, va. Obre, eh? Anem. És increïble, això, eh? No, home, increïble no. És l'església de Sant Pere Apòstol, en silenci total, un dimarts al matí. Sí, lo típic, no? Lo típic, lo típic. Estem sols, no farem cap malesa perquè no som gent dolenta, no. Som gent de bé, però som sí, gent sí. De bé. Sí, sí, sí. Gràcies a mossèn Gras, doncs, que ens ha permès l'accés. Un saludo a mossèn Gras des d'aquí. I tant. I aquí tenim l'altar on, allà... Ah, el quadre, el quadre. Sant Rosalia. Clar, només surt, ja us ho he dit abans, el 15 de juliol. Llavors... I allà, ara potser pel reflex serà difícil de veure, però tenim el quadre de Santa Rosalia que ens va salvar de la pesta. Un quadre que ha sobreviscut a gairebé 400 anys de Castellà de Torre. I la gent ve aquí i, vull dir, la sentiu com la vostra patrona i la gent ve aquí a demanar-li i a resar-li. Bueno, jo que no sóc creient, sí que crec en Santa Rosalia i Santa Rosalia m'ajuda. Bueno, jo crec en Santa Tecla, correcte. Clar, doncs és el mateix, és el mateix. I aquí tenim el quadre que ens va salvar de la pesta i aquí podeu veure, doncs, de tant en tant, doncs, gent que ve a fer les seves oracions. El quadre de Santa Rosalia, que torno a dir, no, només surt d'allà una vegada a l'any. I val la pena venir perquè és una processó molt xula de veure. Ara fa un cert respecte estar aquí, eh? Sí, sí, no, sí, sí. Patronat Antoni Roig. Vale. T'explico una mica. Vinga, Antoni Roig, senyor nascut a Torredembarra, que se'n va fer les Amèriques, un indià, fa fortuna, i llega, em sembla que són 500.000 pessetes, mig milió de pessetes, molts diners de l'època, per dues coses. Una, construir la primera escola pública a la Torre, aquesta, que s'inaugura el 1899, si no m'equivoco, vale? I la segona, deixa una part de la fortuna perquè totes les dones torrenques que es casin, quan es casin, rebin uns diners. Molt bé. Ara es manté encara, eh? Si tu ets torrenca de naixement, a tu ja no et toca. I et cases, et donen uns diners, ara és simbòlic, em sembla que són 5 euros i poc, però a l'època de la meva àvia hi havia persones que es van arribar a moblar la casa amb la dot d'Antoni Roig. Sí? Això és veritat, eh? Sí, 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 amb aquests diners que va deixar Antoni Roig. I on es fa el lliurament de dots? Es fa el diumenge previ a Santa Rosalia, això tot gira al voltant de Santa Rosalia aquí, aquí al patronat, a l'edifici, a l'escola, a una escola on havien anat milers de torrencs, a la Sala Noble, que és una sala molt bonica, que, com deia abans, a la Torre ho amaguem tot, no ho ensenyem tot. Clar, clar. I això només s'obre una vegada a l'any, i jo trobo que és molt també xulo. També una vegada a l'any? Ara ens obriran, ja veuràs. Perquè vaig amb ell. Sí,
Exacte. Increïble. Va, tira. Estic pensant que els plens municipals els traslladaríem aquí, perquè sí, dona més empaque. Sí. No? Estaríem tots com més a propet. Jo penso que sí, jo penso que sí. Alcalde, tinent d'alcalde... Correcte. Estaria bé, estaria bé. T'agrada, eh? Sí. Home, em sento algú important. És imponent, és imponent aquesta sala, que torno a dir que no s'obre prou, aquí hauria de venir més la gent. Es fan visites guiades, també. Però l'hem de popularitzar més. A veure si ara TAC12 també fa un programa des d'aquí. Ja, ell està demanant Torredembarra pura experiència. Bueno, és que TAC12 ja hauria traslladat els seus estudis inclús fins aquí a Torredembarra. Empadronar tot TAC12. Bueno, és algo que vindré a parlar amb el Xavier Abelló, que va ser profe meu a la uni, i jo crec que arribarem a un acord fàcilment. Què tal el jefe Abelló com a profe? Molt bé, molt bé, molt bé. No, de veritat, molt bé. Sí, sí, sí. Això em va sonant, Gerard, perquè quan vaig venir per fer la torre. El Dani, per cert, que no n'hem parlat, però ell sí que és un bon anfitrió. He descobert dos torres, però és que quan estava allí estava en un altre món jo. Però és que, mira, nova proposta TAC12. L'any que ve encalces tot l'estiu a la torre, perquè és que n'hi ha 8 o 10 de diferents. Ell va demanar, eh? Clar, no, és que dues, sí, està molt bé, però n'hi ha 8 o 10 i hi ha persones, bueno, gent infinitament més interessant, això segur, que jo. Vale, i escolta, i això què és? Castell del Zicart. Vale. Vale? Ara tampoc et vull mentir, però em sembla que és l'únic castell renaixentista català. Ara ho mirarem a la placa per acabar-ho de comprovar, però de moment jo ho dic amb convenciment. I, en fi, es va rehabilitar i a partir de, i des de l'any 2000 és la seu de l'Ajuntament de Torredembarra, una seu imponent perquè és molt gran, sí. I és el castell, que és un dels edificis emblema del poble, i aquí el tenim. Voleu entrar? Sí, home, sí. Home, jo ja, amb tu, no, tu tens les claus de la ciutat, no? Com els Reis d'Orient, sí, no? Quan venen, sí, no? Sí, exacte. Demanem un full d'empadronament. Va. Vinga, va, demanem-lo, va. Som-hi. Bueno, Gerard, ho has aconseguit, aquí tinc el full d'empadronament. És el moment, estem a l'Ajuntament de Torredembarra, jo crec que és el moment que t'empadronis. No hi ha cap argument pel qual no t'hagis d'empadronar, per tant, tira, firma, aguanto el micro, sí, ja pots anar firmant. A veure. Moment històric, tarragonins i tarragonines, moment històric, TAC12. Ui, no, espera, que dic el DNI aquí. No cal, no cal, no cal. Vale, sí. Número de telèfon, no ho diguis tampoc. Vale. Mm. Laura Rovira. Ah, hi ha una pregunta trampa, fica. Com es diu, com els torrents i torrenques anomenen Torredembarra? Torre? Posa torre. La torre? Tu posa torre, així no t'ho acceptes. No, la torre, la torre. La torre. La torre, clar. Vale. Sí, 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 sí. Firmo. Home, evidentment. Adéu, Tarragona. Vinga, firma. Va. Camí dels 20.000, camí dels 20.000. Ja hi som. Tinc un obsequi per tu. Com a nova empadronada, jo m'encarrego d'això, d'aquest tema. Vale, o sigui, ara que m'he empadronat, ja. Ara sí, eh? És una bufanda de la Unió Deportiva Torredembarra. Espera, això deixo aquí. I això com a nova torrenca, doncs, endavant. Com a pack de benvinguda, eh? Com a pack de benvinguda, sí, sí, sí. Després hi ha més coses, eh? Camisa dels Anys de la Torre te l'has de guanyar, per exemple. Però això ja t'ho donem d'entrada. Sí, sí. Escolta, Gerard, ha sigut un plaer fer aquest recorregut amb tu. Igualment, jo he suat la gota gorda, eh? Sí. He de dir que ho he donat tot. Però al final ho has aconseguit. Imagina't lo bo que ha sigut aquest recorregut i com m'ha agradat la torre que m'he empadronat. No, no, estic molt orgullós i ara benvinguda, benvinguda, i ara ja veuràs que això és un no parar, això és un non-stop. I jo crec que tots els que ens han vist, jo crec que dels 20.000 anireu pujant a poc a poc, que després d'això. Que em truquin i jo vaig empadronant. Perfecte. Haurem de fer més bufandes, però bueno, no ja tot ho arreglarem. Les fem. Escolta, Gerard, ara sí, com per celebrar-ho, anem a la plaça de la Font. Sí, ja a parlar de la candidatura. Correcte, correcte. Sí, sí, sí. Rebreu notícies aviat. I tant, ja veuràs. Gràcies, Gerard. Que vagi molt bé.